m'agradaria que tothom recordés una cosa. Va haver-hi un dia que el govern indi, el govern anglès de la Índia, va prohibir que la gent normal fes sal. Tothom feia la sal a casa seva. I després la venia els que vivien a la vora del mar, la venien els que vivien a l'interior. I van dir, no, tothom ha de comprar sal del monopoli anglès, que era del govern anglès. I va haver-hi un senyor petitet que va dir, no, jo vull fer sal. No, ell no era de la costa, ell era de l'interior, i va començar a caminar cap al mar. I ell sol, caminant milers de quilòmetres per arribar al mar, perquè ell el que volia era agafar aigua del mar, evaporar-la i fer sal. No necessitava sal, era per demostrar que no, els indis no acceptarem que tu ens imposis el monopoli de la sal. I va començar a caminar, i el va seguir una persona, 2 persones, 3 persones, 1.000 persones, 10.000 persones. Quan va arribar al mar el seguien milions de persones. Es deia Mahatma Gandhi. Va arribar al mar i va començar a fer sal. Els anglesos el van detenir, el van portar a la presó. Va estar anys a la presó. I la Índia va acabar sent independent. Va tardar 10 anys, però Índia va acabar sent independent, perquè la gent volia fer sal. I els catalans el que hem de pensar és que estem fent sal. Ara estem fent sal. I la Índia i l'imperi britànic va caure perquè tot el món va veure que allò era insostenible, igual que va caure l'apartheid a Sud-àfrica. I llavors el que s'ha d'anar fent és que tothom vagi veient qui és el salvatge que pega i qui està fent sal. Al final tothom ho veurà. I a poc ho van veient. I que es persegueixi el llacet groc, i que es pegui a les iaies perquè voten, i que es posi a la presó a gent perquè han permès que els altres votessin, o que es digui que és una rebel·lió pujar a sobre d'un cotxe. Tot això va calant. I no serà fàcil i no serà curt. O sigui, els nostres enemics són els del tenim pressa, no hem de tenir pressa. Estem fent salt.